Bé, doncs ara toca la top 7 del dia. Avui és dijous, dia de push. Faré 72 quilos i mig per 1. En principi s'haurien de moure bastant bé, però he escalfat amb 55 i m'ha costat molt. Molt fàcil. Molt bé, aquesta és la primera sèrie de 3 de flexió a gatzoneta. 5 repeticions, 90 quilos i en pausa sota. Per la meva clàssica tècnica, barra alta. Segona sèrie, segurament serà més fàcil que l'anterior, acostuma a passar. S'activa el sistema nerviós, a més no és un URM que em veieu patir, sobretot és el fet d'aguantar la pressió, això fa molt, però jo amb 5 repeticions tinc 110 quilos i també 3 sèries. Potser més fresc que avui, però els tinc, així a veure què tal. Segona sèrie. Fàcil, molt fàcil. I bé, pels que hagueu arribat fins aquí, si us pregunteu fins quines marques vull arribar amb aquest macrobloc, amb aquest macrocicle, són 200 quilos en pes mort convencional, 165 amb flexió a gatzoneta, barra alta, com jo faig, i 105 amb pres banca. Això és optimista, en 12 setmanes, 3 mesos, però bé, jo crec que puc arribar-hi i seria molt bé arribar-hi, la veritat, seria molt gratificant. Si no, almenys quedar-nos una xifra propera o qui sap si superar-ho, si tot va molt bé. Va, tiro la tercera sèrie, us acabo de comentar un momentet després. Aquesta sí que ha costat. Normal. Bé, la veritat és que és un macrocicle de 12 setmanes en 3 blocs, de 5, 3 i 4 setmanes. Espero que us hagi agradat. Si no m'hagi agradat, salut!